L'equip femení del Centre d'Esports L'Hospitalet lluita a la primera catalana per consolidar-se a la zona tranquil·la de la classificació, tot i que a llarg termini des del club busquen competir una categoria per sobre, a la Lliga Preferent. El seu entrenador és l'Ivan Lorca, al qui saludem ara mateix. Ivan Lorca, bona tarda, benvingut al programa. Hola, bona tarda, gràcies. Doncs volem repassar una miqueta la trajectòria de l'Hospi, de present, de futur, però comencem pel darrer partit de Lliga. Un partit complicat, era contra la Guineueta i que s'ha de perdre. 0-7, la Guineueta està a un nivell molt superior. Però bueno, també és veritat que l'equip va competir de tu a tu amb el líder al llarg de pràcticament tota la primera meitat, oi? Sí, la veritat és que sí que la Guineueta ara ha fet un projecte molt important per assolir l'ascens a la preferent i a priori sí que era un partit molt complicat, amb el líder que no havia perdut cap partit i vam plantejar el partit per lluitar-los de tu a tu i pràcticament tota la primera part així va ser. El que passa que quan va arribar el primer gol de les visitants, l'equip, aquest esforç, aquesta lluita, va fer que l'equip es defonés una miqueta i després va arribar tota la resta de la segona part, que ja no va ser tan bona. Suposo que sap greu, no? Sobretot el resultat final de 0-7, que potser no és reflexe del que va passar sobre el terreny de joc i sap greu, no?, perdre tan contundentment quan potser no es mereixia l'Hospi aquesta derrota. Sí, més que res perquè al descans haurien d'haver arribat justament amb un empat. Van tenir ocasions nosaltres per fer gol, no van deixar que elles tinguessin oportunitats a la nostra porteria i això, el que et dic, el 37 ens van fer el 0-1 i un minut després ens van fer el 0-2. Llavors ja arribes al descans amb el 0-2 aquest, que ja és una losa amb un equip que sí que és veritat que juga molt bé. També és veritat que la Covid ha passat factura en aquest 2022 de manera molt important a l'Hospi. La resta d'equips diran a nosaltres també, però especialment l'Hospi s'ha vist molt perjudicat. No sé si és un dels motius per portar, no sé si són 4 o 5 jornades sense poder guanyar, també molt condicionats per això, no? Per la manca d'entrenaments, per la manca això de generar aquests automatismes, està fent molt mal la Covid. Sí, al final, durant els entrenaments no pots tenir tota la plantilla. Això del Covid s'uneix amb algunes baixes que tenim de llarga durada i, clar, al final tot suma. Ara portaven 2 setmanes sense poder competir perquè es van aplaçar 2 partits per al tema del Covid i clar, són 2 setmanes sense jugar, sense competir l'equip. Veníem de l'aturada de Nadal també, que després del Nadal van jugar 2 partits, van parar un altre cop 2 setmanes. Clar, tot això fa que l'equip no acabi d'agafar la dinàmica de competició. De fet, ahir només teniu 14 jugadores, si no m'equivoco, 3 canvis, clar, complicat, només contra el líder, i a més complicat, suposo. Sí, en una categoria en la que vols competir i estar en una zona més tranquil·la, al final tot suma, en aquest cas tot resta per no aconseguir l'objectiu, que és sumar punts. Quins diries que són els punts forts de l'equip i en quins aspectes es podria millorar? Jo crec que aquest any tenim un equip jove. L'any passat, de l'equip de l'any passat només es van quedar 8 jugadores. Vam fer una renovació de la plantilla pràcticament completa. Llavors, clar, són moltes jugadores noves, més joves, que tot això s'havia de fer l'engranatge perquè tot funcionés. Jo crec que això és un punt fort perquè l'equip ja s'està coneixent, els nostres mètodes, la nostra forma de jugar i això, a priori, en aquesta segona volta, hauria de ser que l'equip comencés a funcionar. El que ens manca és una miqueta, tenir una miqueta de sort en les lesions, que recuperem jugadores i tenir una miqueta més de gol, que ens està costant fer gol. La setmana passada fèiem una mica de resum de futbol territorial, Sergi, posàvem notes als equips. Crec que l'Hospi femení vam posar un 6,5. 6,5, ho vaig veure. No sé si estaves d'acord o no estàs d'acord amb aquesta nota, si posaries una mica més, menys, bé, no sé, com ho veu des de dins l'Ivan Lorca? Partint de la base que començaves pel 5, sí, jo la primera volta, la veritat, més nota no ens podem donar. Al final, el nostre objectiu a principi de temporada era estar mitja taula cap amunt, més que mitja taula cap a baix, que és on estem ara, o sigui que
doncs aquesta nota ja la veig bona. Ara mateix diria que el Centre d'Esport Hospitalet en femení té l'equip amateur i l'equip juvenil només. T'ho dic per si creus que seria important, o com d'important, millor, et reformulo la pregunta, com d'important seria poder comptar amb una bona estructura base des de jugadores ben petites fins a l'amateur? Doncs és una cosa que sí que s'ha de treballar molt des de dins del club, de tenir una estructura mínim, un equip per categoria. Abans d'aquest tema del Covid teníem 6 equips, un equip per categoria i fins i tot teníem un amateur B. Va arribar això del Covid, va haver problemes, jo crec que una mica per gestió de camp i no sé, els pares al final es van moure perquè en aquella època estava jo en la coordinació també i pujar de 2 equips a 6 com vam aconseguir, al final es va acabar de perdre tot això i ara estem com un altre cop organitzant tota l'estructura del club. Ara tenim el juvenil, un cadet que juga a la lliga escolar i ja està. Hi ha unes nenes petites però que no estan federades. Costa, no? Imagino, fer aquesta estructura femenina. Imagino. Ara és veritat que hi ha un boom del futbol femení, que cal celebrar-ho, però també és veritat que molts clubs intenten fer-ho i clar, suposo que costa tenir una estructura consolidada per l'Hospi. Sí, és que nosaltres, l'Hospi és un club molt gran, però el tema del femení sí que és veritat que no porta tant de temps i competim amb 3 transatlàntics aquí al costat nostre, que són el Cornellà, el Levant i la Fontsanta, que ja porten molts anys d'experiència en tot això i tenen molts equips de femení. Llavors aquesta estructura doncs sí que al final tenen aquesta capacitat de llamar l'atenció a les jugadores i als pares. Com seria d'important estar competint a Lliga Preferent precisament per això, per poder competir davant de Fontsanta, de Levante les Planes, de Cornellà? És molt cabdal estar a Lliga Preferent? Jo crec que és molt important i és un objectiu que jo tinc des que vaig arribar a l'Hospitalet. Vam començar a segona, vam pujar a primera, vam fer un projecte per jugar preferent, ho teníem més o menys ben encarrilat, però aquella temporada que va començar tot això del Covid estàvem a tercera posició, lluitant per estar allà dalt, es va parar tot, va acabar ja la lliga aquella i va ser com començar de zero. Va canviar tot i ara un altre cop ens estem tornant a refer. Jo crec que estar preferent és molt important perquè tant per les jugadores que pots portar al club, al final les jugadores també volen jugar en competicions més altes i estar una categoria per sobre, per suposat que és importantíssim per nosaltres i per l'estructura del futbol base. Ara veiem imatges precisament del partit contra el Martorell, que va ser el teu centenari, va ser el teu partit número 100 com a entrenador de l'Hospi. És una trajectòria ja important dins de l'estructura del club. Vas arribar amb el club a segona, si no m'equivoco, ara està a primera, l'objectiu de pujar a preferent, però bé, no sé com valores tota la teva trajectòria aquí a l'Hospi en aquests 102 partits que portes ara. Sí, jo porto, crec que ha estat molt positiu la meva etapa aquí a l'Hospitalet, espero que encara continuï, però no havia estat 100 partits d'entrenador, tampoc porto tants anys d'entrenar. Vinc del Pallejà, jo havia estat 3 anys al Pallejà i quan vaig venir aquí a l'Hospi no m'imaginava que podria estar tant de temps aquí. I estic content, el club es nota que per dins és gran, les instal·lacions són un luxe i em deixen treballar, que també és important. Amb què et quedaries d'aquests 100 partits, ja potser no tant a nivell moments puntuals, sinó de manera global? No sé si notes que has crescut també com a entrenador o bé, altres aspectes que creus que es poden remarcar. Sí, jo crec que any a any intento millorar, intento que les experiències que tenim, tant si és una temporada bona com si no és tan bona, et marquin i fan que el teu treball de l'any següent intentes millorar i progressar. I jo crec que sí que estic tenint un bon aprenentatge aquí a l'Hospitalet, a part d'això que hi ha un munt de clubs de totes les categories aquí a l'Hospitalet i al final tenir tants entrenadors al costat, encara que siguin de categories de nens més petits o més grans, i
tant nens com nenes, doncs sí que et va curtint i vas aprenent de tothom. Ja s'ha explicat un parell d'objectius que tens, no? Un que l'Hospi puja a preferent, tenir una estructura de futbol femení més potent a l'Hospi. No sé si tens algun objectiu més que pensis en els pròxims anys. La cosa fàcil seria dir arribar a 200 partits, no? Però no sé si tens alguna cosa més de dir m'agradaria fer això aquí a l'Hospi. No, jo quan vaig arribar sí que tenia clar que volia era... Bueno, vaig arribar aquí a l'Hospi i ja estava l'equip, el femení pràcticament no existia. El primer objectiu era fer un equip i fer-lo competir, i això ho vaig aconseguir, i després vaig marcar l'objectiu de volia arribar preferent amb l'Hospitalet. Vaig marcar aquest objectiu des del principi i de moment és l'objectiu que vull aconseguir, i si aconsegueixo doncs ja em marcaria un altre objectiu, però La segona, de preferent. De moment vull aquest objectiu i el tinc entre cella i cella i ho vull aconseguir. Doncs tant de bo, si no és aquesta temporada, que és molt complicat, pràcticament ja impossible, a veure si la següent podem configurar una bona plantilla i poder assaltar aquest ascens a la Lliga Preferent. Així doncs que, Ivan Lorca, entrenador del Centre d'Esports Hospitalet Femení, agrair-te la teva presència i desitjar-te molta sort de cara al futur. Moltes gràcies i sobretot pel seguiment que feu i que sempre esteu per allà donant una volta i veient el que fem. Molt agraït de tot això i de donar repercussió al futbol femení també, que és important. Igualment, moltes gràcies per les facilitats sempre que ens doneu. Doncs amb l'Ivan Lorca, el míster de l'Hospi femení, deixem de banda la carpeta de l'entrevista i tot seguit obrim la de l'esport de la cistella, la del bàsquet.